15-18 al descans, primer temps mort, escoltem Alessandro Bertolucci. Se prende velocità uno ci fa un mezzo blocco, va nel tiro. Okay, poi la fase offensiva, c'è da uscire rapidi qua, c'è da essere leste e uscire qui quando recuperiamo la palla. Ok, uno fa il blocco, un scappo, questo qui esce rapido, non lento perché sennò mi rimbalza il culo. La palla la devo cercare di tenere qua, montiamo un triangolo offensivo. Se uno esce, questo qui la tiene, viene a fare una palla consegnata e cerca di entrare qua. Ok, se no ci si mette per 4, la porto su, vengo, blocco interno, rompo, quello del blocco rientra. Ok, se sono alti, quando vengo a fare blocco e rientro, quello che qui esce per vedere se c'è questo passaggio. Cercate di non prendere la palla ferma perché li stiamo usando, siamo piantati. Va, andiamo a cercare data con i blocchi. Esatto. Ok, bé, aquí Alessandro està demanant contraatacs ràpids, rapidíssims, perquè si no Catalunya un dels seus forts és el ser un equip sòlid en defensa, ja no només amb Sergi Fernández, sinó amb tota l'ajuda que té per davant, que és molt important, i després a sortir que diguem, impedir que el jugador guanyi la posició interior, que el jugador català guanyi la posició interior de la zona perquè són molt ràpids, i després també està comentant que el que faci el bloc talli però que entri directament, que busqui forat, que busqui porteria, el que dèiem de buscar una Itàlia ofensiva, no, no tan, diguem, conservadora, sinó també més en atac. Segon o tercer toc, més ben dit, bé, és per que acabar marcant, doncs primer gol del partit acaba de marcar Ferran Font, i ja temps mort, ara ho comentarem. Octavi, escoltem a Jordi Camps. Estem convertint en moltes ajustos defensius, vale? Si estem començant ja a tenir problemes de cansanci, baixem, ja està, no passa res. Val? El que passa és que no podem fer una cosa, hem de triar. Jo segueixo fixant, dic que segueixo fixant, d'acord? Que no, anem canviant, cap problema, però no podem fer una cosa o l'altra, d'acord? Compte, bé, però en defensa et falta això, fixar, ja està, en atac. Tinguem un palet més de bola i ara ens venen a pressionar. Algú que ajudi. Algú que ajudi, no anem enlloc, perquè si no ens ajudem no anem enlloc. Sortim enlloc de la pressió, enlloc, amb enlloc. Els balanço. Saludem els espectadors del canal Esport 3 que s'incorporen a hores d'ara a la retransmissió, que han començat per la web d'Esport 3 i per 3CAT. Som a la Golden Cat, competició oficial d'hoquei patins que ha començat avui a Cerdanyola del Vallès i en què Catalunya està jugant hores d'ara contra Itàlia. Som a 7:44 per arribar al descans i fa tot just abans d'aquest temps mort Catalunya s'ha avançat amb aquest gol que acaben de veure, obra de Ferran Font, el nou jugador del Barça, amb els tres nous fitxatges, en un partit d'augment intens, no sense massa ocasions clares, tot i que els dos equips n'han tingut un parell de clares, bones aturades tant de Sergi Fernández per Catalunya com d'Anyata per Itàlia, com dèiem, en aquesta jornada inaugural de la Golden Cat, Catalunya que jugarà avui amb Itàlia, com està fent ara, demà amb Portugal i dissabte amb França. Bé, escoltàvem Jordi Camps, Octavi, aquest temps mort. Sí, se'ns acumula la feina, ganes de comentar el gol, que ha sigut un gol extraordinari, molt maco i a més molt ben gravat per les càmeres d'Esport 3, i Jordi Camps al·ludint a que els jugadors no baixin el ritme, no? Que ja sé que estem... Ui, gol, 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 gol! A veure què diu, si tenim l'ocasió de sentir el que diu el bo d'Alessandro, però bé, Itàlia està prou bé en aquests moments, diria que és dels moments que està en un moment més dolç, arribant més a porteria, amb la qual cosa... crec que potser ens pot anar bé també agafar una mica d'aire. Doncs escoltarem el tècnic italià. 6:33 per arribar al final del partit, està guanyant Catalunya 3-2. Escoltem. Cerchiamo di blocchi alti qua, ok? Un pochino più giù, guardate che viene a bloccare questo qui per andare al tiro. Stiamo attenti che quando arriva la palla qui deve essere terminata la cosa, rapidi a far blocco. Se vi guardate, che siamo 2-2, se vi guardate tirate lungo, quindi si fa il passaggio lungo, questo qui scappa e questo rientra. Ok? Mancano poi 6 minuti e mezzo, non è alla tutta, cioè, okay, non ci abbiamo ancora. Qua le buttate dentro. Qui se raddoppiamo qua, no, se van giù. Sì, se, come è successo prima, che gli avevo detto a Davide, avevo urlato a Davide, se fanno il blocco e scappano, quello sotto che entri, ok, l'altro va a raddoppiare, quell'altro aiuta, l'altro debole fa un passo interno. Dai, vai che viene, va, su. Va, dai, Bé, Alessandro demanant una mica el que dèiem de que qualsevol ocasió s'ha d'acabar a porteria, que els últims metres no s'especuli i que s'acabi a porteria. No cal reciclar molt. Verticalitat. No cal...
Sí, sí, per un tema de temps i també jo crec que ja els hi va bé no especular, perquè especular ho porten molt a dintre i llavors segurament els hi surt de més natural. Però diguem que aquest argument li ha tallat una mica mal a gol i li ha dit, escolta'm, que falten 6 minuts, que no és el tot pel tot encara, eh? Llavors una mica aigua al vi i veurem a veure quina de les dues tesis s'acaba imposant una mica més. Si acabem tot a porteria o, escolta'm, no fiquem tota la cara a la graella, esperem, no sé, X minuts, segons el que comenta Malagol.